agafar la proposta del Consell Comarcal per fer unes xerrades sobre violència masclista. Ens van enviar la informació amb una proposta molt interessant, perquè sí que és un tema que nosaltres veiem que a nivell social està molt present i cada vegada més, i evidentment, com que nosaltres treballem amb part de la societat i pensem que perquè no hi hagi alarma social el que hi ha d'haver és coneixement de qué es exactamente la violencia masclista. La actividad que hemos hecho hoy aquí, en principio es una actividad dirigida justo al cuadro de eso, a chicas y chicos de 15 hasta 16 años aproximadamente, y tiene el sentido de reflexionar sobre la violencia dentro de las parejas. Esto significa de poder detectarla. És en format taller, o sigui, és participatiu, dinàmic, i el nostre interès és, més que intentar traslladar una teoria concreta, és a partir de les experiències dels nens i les nenes, dels adolescents, i de les seves aportacions, anar intentant com construir el relat. És important la conscienciació, el fet, precisament ahir vaig parlar amb els alumnes, que què tal, com els hi havia anat, si els hi havia agradat, i el que més van valorar era que era participatiu, que els hi preguntaven la seva opinió, que podien parlar lliurement del que passava, sense cap mena de pressió, perquè no hi havia la figura del professor i per tant es podien esplaiar una miqueta més i es creava una dinàmica de confiança, i ho van valorar molt positivament. I després fem normalment una dinàmica que és el sí-no, que nosaltres diem unes afirmacions i les joves i els joves s'han de col·locar si estan a favor, en contra o estan dubtant de les sentències que diem. I una frase pot ser: els nois són els primers que han de donar el pas a l'hora de lligar. Llavors, entorn a les frases es generen com debat i ja van sortint estereotips de gènere, creences i valors entorn a l'amor. Es muy importante porque nos cuesta hablar, ¿no? Cuando escuchamos la palabra violencia junto con pareja o violencia de género, violencia masclista, entonces nosotros muchas veces nos cerramos, ¿no? Entonces este taller ayuda a hablarlo, ¿no? Con las dinámicas. I per mi la feina de treballar a instituts i a escoles, també en primària, és començar a treballar aquests temes ja des de les edats més tempranes, perquè en l'edat adulta no es reprodueixin. O sigui, crec que la mateixa dificultat que té un adolescent també la tenim la gent adulta. Y justo esta edad que trabajamos ahora ya es una edad donde empieza, ¿no? Donde ya algunos tienen ya novia o novio, otros todavía no, y hay muchas dudas cómo vivir la relación, ¿no?